llunyanes terres del nord, fa molt de temps, hi vivia un zar. Moltes hores de mi. Apre su prepara per tu. Vaig a venir a veure tu. Apre de mi. Ja. Obvi. Algú que tingui diners. No, que els diners no fan la felicitat. Mira, jo no sé si tenen diners som més feliços, però avui en dia tenen menys problemes. Mira, fem una cosa, com posem Sant Clar, tu te'n vas, surts al carrer, busques la persona més rica del món, de tots aquests locals que busquis, i que et doni la seva camisa. Molt feliç, us passeu tota la vida saquejant aquí, conquerint allà, però si esteu a la altra salsa... No! Com que no? Què vol dir? La Vanessa, aquí, en la filla. Ok, gràcies. Ara, més vells, més vostres, gràcies! La gràcia! Però quan ja estaven molt a prop, van passar al costat d'una cabana feta amb 4 branques. Déu meu, quina manera de viure. Com hi pot viure en aquestes condicions?